Els jardins, com les obres d'art, s'han de treballar a poc i amb cura. I són un santuari per refugiar-se de la confusió que ens rodeja. Un projecte d'Esther Partagàs que compara l'art i la natura, seleccionant a partir de la seva obra els jardins inquiets que ocupen la Panera de Lleida.